Hi ha molts actes al llarg de les festes que se poden destacar. Per una banda, des del punt de vista, ja que són les festes patronals, també són les festes que tenen que tindre un caràcter tradicional i sempre buscant i cuidant les arrels. De fet, són les festes on ho tenim que potenciar. I aquest aspecte sempre se pot millorar, sempre se pot complementar, però així es fa en el concert de la banda de música, en el concert de la coral, utilitzant tot el tema de les danses, de l'associació de les danses de la Sotà, tot el tema de potenciant els balls populars del poble i treballant en aquesta línia, i després també el tema dels gegants i cabuts, en les feres de l'Estel, els desfiles que han sigut molt multitudinaris. Però nosaltres moltes vegades al final acabem centrant-nos, per fer una miqueta de resumen, en activitats que hem considerat que són una miqueta a remarcar. I continuant en la línia del meu company, també una cosa que volíem comentar era el tema de la Fira Alternativa. Aquest any la veritat és que ens alegrem molt per la iniciativa que ha tingut la Comissió de Festes i sobretot que ho proposaren a l'Associació d'Artesans de Benicarló, perquè ells, la veritat és que amb molta il·lusió i amb molta dedicació han organitzat 3 dies de festa, d'activitats, i també han difós els seus productes. Jo crec que això li va donar un aire molt més proper i que llàstima perquè van agarrar uns dies de pluja, amb la qual cosa hi ha algunes de les activitats que no les van poder fer, però en general jo crec que la valoració és molt positiva. Després també una altra cosa que volíem remarcar és la iniciativa nova d'enguany de lo del mesòdromo, del mesón de les tapes. Això ho volem remarcar perquè ha sigut una magnífica iniciativa i novetat d'aquestes festes. Al mateix temps que vam pensar de proposar-li-ho als bars i als restaurants del nostre poble i que la veritat magníficament alguns d'ells van decidir provar i apostar per aquesta iniciativa. La prova està en què ens consta que ja a hores d'ara inclús hi ha molts altres comerços, altres bars i restaurants que ja se volen adherir a la proposta i que ja estan formulant idees i treballant a veure de quina manera se pot treballar l'any que ve, millorar i acondicionar. Jo crec que va estar magnífic, una sobretot perquè la gent ha acudit i la gent ha participat i l'opinió generalitzada és molt bona, i després també perquè per part dels restauradors la valoració també és molt positiva. Per tant, jo crec que se guanyen totes les parts. Ara bé, sí és cert que la idea creiem que es va veure un poc enterbolida perquè les instal·lacions no eren adequades. Per una banda faltava sombra de dia a migdia, perquè falta llum per la nit, perquè falta limpiesa, tindrien que hi haure contenidors adequats, i després els desaigües i les connexions elèctriques adequades. De fet, hi ha desaigües que el que és la instal·lació se va acabar pràcticament el dimecres, o sigui, quan ja feia 3 dies o 4 que el mesòdrom estava funcionant. Tot això ens demostra que una volta es va decidir fer el mesòdromo, la decisió de la ubicació va ser relativament, pràcticament quasi damunt de les festes, i la prova està en què les faroles es van instal·lar un parell de setmanes abans i les connexions de desaigüe i llum, tornem a dir, com hem comentat antes, pràcticament inclús una vegada ja estava inaugurat el mesòdromo encara hi havia moltes carències i moltes demandes. El qual ens demostra una vegada més que hi ha una falta de planificació i de decisió per part de l'Ajuntament. Les coses a última hora provoquen que estiguen agafades en pinces i a voltes poden provocar problemes, i crec que no és en la línia en la que s'ha de treballar. Després també hi ha una altra cosa que ens va parèixer una molt bona iniciativa, que és el concurs de paelles. També ens creiem que ha sigut una bona iniciativa i pensem que en aquesta línia es tindria que treballar molt per aconseguir que sigui una activitat tan acceptada com avui en dia al final hem aconseguit que sigui la nit del pa i porta. Es tindria que treballar la idea i millorar-la en una major planificació i participació per part de les entitats. És el que se tindria que aconseguir. També això, el fet de molta més implicació, molta més participació, és el que li dona realment que l'acte tinga pes. Per exemple, se podrien fer en un lloc, no fer-les a butano, fer-les al lloc que s'hi va fer, possiblement fer-les a llenya, en un altre tipus d'ubicació, i després també crec que seria molt bonic el fet que s'habilitara un lloc per a poder menjar-se-les fent un dinar popular i conjunt per a tota aquella gent que vulguera. Una altra cosa que també volíem parlar era el tema de la nit de les entitats, i de la part de la nit de les entitats una cosa que simplement volíem puntualitzar és que creiem que en quant a la desfilada creiem que va haver una precipitació a l'hora de decidir suspendre la desfilada.
perquè de fet sí és cert que va caure una tromba d'aigua considerable, la veritat la prova està, però també és cert que a les 8:30 l'aigua havia parat de ploure, l'acte se podria haver possiblement posposat a lo millor una hora, tenint en compte que pràcticament l'activitat d'eixa nit era eixa, o haver esperat una miqueta les condicions i en funció de com hagueren anat haver-la solucionat a les 10 quan pràcticament se tenia que fer tot, els carrers entre comilles estaven pràcticament secs. Després també en el tema dels bous el que volem comentar és que creiem que han estat en la seva línia, han tingut 6 dies de bous, encierros, bous pel matí, bous per la tarda, 2 nits de bous envolats, bous del dia de la mujer torera. Creiem que aquest sector la festa la té prou completa. Ara bé, crec que el percans de l'encierro dels bous envolats, sols sense tirar el coet i sense avisar, són situacions que no es poden tornar a repetir per una qüestió de seguretat tant per a les persones com per als animals. Després també una altra cosa que volíem comentar era el tema de la serenata de Sant Bartomeu. Com sempre, ja com hem comentat antes, és un dels actes més tradicionals i d'una grandíssima qualitat i preparació, possiblement de lo milloret que hi ha a les festes. I en aquesta ocasió ens agradaria demanar o que tinguin en compte el fet que a part que se preparen el que és la instal·lació i se repartisquen les cadires, demanar a veure si se poden deixar moltes més cadires per a que molta de la gent que es queda plantada o que vulga que les puga utilitzar i que es vagin acoplant per on puguen. Així com també volíem fer una menció especial al tema del mercat medieval, del lloc on està situat. Possiblement és una cosa que s'ha produït enguany i se porta produint ja potser que 2 anys, potser perquè ha coincidit el cap de setmana, potser potser l'any que ve no serà el cas, però si se fora el cas ens agradaria que se tinguera en compte, o si se té intenció de ficar algun tipus d'activitat allà a la plaça Sant Bartomeu, crec que se tindria que tindre en compte. Una perquè enguany en concret, al igual que estos anys passats, s'ubica el mercat medieval, les paradetes pràcticament estan damunt, amb la qual tanquen el que és el recinte perquè la gent pugui assistir al concert de la serenata, per tant limita el que és la visió i limita també moltes vegades l'acústica, i tot això està complementat sempre en una oloreta i en el soroll pertinent del mercat medieval. Crec que enguany, inclús per part de l'associació musical, crec que hi ha hagut queixes i vull dir, no són coses, les coses que ara comentem no són coses que són nostres, sinó són opinions que estan generalitzades al carrer, que no volem que la gent pense que és que l'oposició tal... No, crec que en tot moment estem dient coses positives, però també estem fent aportacions, perquè no ens diguin que no aportem i que no diem, i que moltes voltes el que fem és traslladar l'opinió de molta gent del carrer. Entonces, considerem que per a altres ocasions, si se torna a donar el cas que estigui al mercat medieval, creiem que se tindria que tindre en compte. És possible que se podria plantejar el fet que el que és la fatxada a la banda de la iglesia intentar que estiga lliure, perquè creiem que dona reals i treballa el que és la imatge de la plaça, i inclús permetiria el fet que molta gent poguera assentar-se a tota aquesta zona de la plaça. Després també volíem fer una menció a part del dia de Sant Bartomeu. El dia de Sant Bartomeu jo crec que és el dia de la festa gran del nostre patró i trobem que el poble està apagat. Creiem que aquest dia es haurien de potenciar activitats diürnes de qualitat, culturals, tradicionals i solemnes i donar-li uns reals en molta importància. Per exemple, antigament, aquest dia també es feia una trobada de nanos i gegants, això portava molta gent, portava xiquets, portava ambient al carrer, vull dir, tot era una cosa complementària. Creiem que aquest dia, independentment de la cerimònia religiosa, que cadascú pot assistir o no, posteriorment se celebra una processó, que ja l'any passat i aquest any, potser potser també per la ubicació o per el tema de la llum de les imatges, creiem que és una processó curta i la veritat és que va quedar molt deslluïda tenint en compte els carrers pels que va passar. No volem dir en això que no se pugui passar per aquests carrers i que no se tinga que passar pel carrer Sant Els Màrtirs, però creiem que també es podria haver passat pel centre de Benicarló, haver passat per el costat de l'església Sant Bartomeu, passar pel passeig Ferreres Bretó, per l'avinguda Joan Carles I. Per què? Perquè en aquesta desfilada portes els dolçainers, portes els nanos i els gegants, portes a les dames, va la banda de música. Creiem
que l'ocasió ho requereix. Per tant, jo crec que es tindria que treballar, realçar i donar-li un gran protagonisme en aquest dia. Potser, el que diem, portant potser activitats en qualitat. De fet, una cosa que és curiosa i és el fet que la soltada de coloms ja tampoc ni està. Coses tradicionals de tota la vida que tots han viscut i tenim la foto tradicional. I una cosa que també volíem remarcar i que considerem que enguany es mereix, la veritat, un capítol a part, com molt bé ha dit el meu company Hilde, és el tema del bar de festes. Independentment de lo que ella ha comentat, que el dia del ball de festes, jo crec que la mala qualitat i la poca professionalitat en el servei, com ella ha dit, simplement no per el tema de que se critica això, és a dir, potser el tipus de bar per a l'ocasió que puga estar podria estar molt bé. El que passa és que se requereix una etiqueta que després no se correspon en el que allí la gent ens trobem. El local del ball de festes està completament a fosques, una vegada comença el ball, no te veus pràcticament ni les cares, i després les pastes, la beguda, el kebab estava calent. Vull dir que en això no és qüestió de ser sibarit ni res. Vull dir, el tema està que el tipus de bar té que anar una mica d'acord. O si no, potser ens hauríem de plantejar què és el que passa en els balls de gala. Potser potser hauríem, o és el que en relació a lo que ella ha comentat, el tema de la poca afluència el dia del ball del certamen. Tots recordem a l'època quan nosaltres érem menuts, l'època dels nostres pares o inclús èpoques joves, on tots els joves realment se volcaven en aquest dia i l'agarraven com un dia especial. Ara moltes voltes, pràcticament de mitjan tarda acabava la nit, inclús la gent hasta se'n va fora. Hasta potser l'època, l'hora ja que agarres en l'edat que poden anar a les penyes. Per tant, creiem que això se té que treballar, és una qüestió que, vull dir, a les proves ens fa. Per tant, ens ho tenim que plantejar. Si això implica canvis, Benicarló ha canviat fa 15 anys que tenim el mateix sistema i potser les necessitats són les altres. Però en el tema del bar de festes, una de les coses que volíem comentar és que el tema jo crec que aquest any ha sigut escandalós. I el pitjor de tot és que som reincidents mirant una miqueta el tema i sobretot en la manera de contractar-lo. Per part de l'Ajuntament ha faltat una volta més la planificació a l'hora de la contractació. No podem esperar-nos a la setmana abans de festes per tirar endavant en tot aquest procediment. Si volem que les coses estiguen ben fetes i legals. Els tècnics estan sobradament preparats i així ho fan molt bé tots els anys per a tindre els papers, els plecs establerts. No entenem per què el regidor tarda tant en fer la seva feina i portar els assumptes a comissió, a tot. Al mes de març hauria estat el procediment en marxa. D'aquesta manera, totes les empreses que estarien interessades podrien presentar-se i en el cas que aquestes empreses no reunigueren els requisits, tindrien temps per a subsanar-les si estan interessats. I en canvi, en lloc de fer això, la realitat quina ha sigut? Que el dia 11 d'agost, dilluns, 5 dies antes de l'inici de les festes, en la taula de contractació, es declara desert el procediment per a la concessió de la utilització i de l'explotació del bar de festes. Per què? Perquè de les 3 empreses que hi havia, ninguna reunia i complia els requisits. I és més, en el cas que s'haguera contractat en alguna d'aquestes empreses, haguera sigut nu de ple dret i això haguera anat completament en contra de la llei de contractes. Qui vulga, la veritat és que pot consultar a la web de l'Ajuntament perquè està penjada l'acta de la taula de contractació. I la veritat és que jo no vaig a llegir, perquè la gent que vulgui consultar-ho està publicat, no vaig a llegir les coses perquè la veritat és que me'n dóna vergonya. Aquí la gent pot comprovar quins són els requisits i quina és la documentació que la gent va portar i quines són, dins dels plecs marcats i dins de la legalitat, les coses que no se complien. I la veritat és que és escandalós. No entenem com el regidor que està present a la taula de contractació i llegint això autoritza o consenteix que s'adjudique el bar en aquestes condicions. A partir d'ahí, nosaltres, una vegada s'acaba la taula de contractació i es declara desert,
i ja no sabem res més com s'ha tramitat aquesta operació i com s'ha fet aquesta contractació. Per què s'ha fet en aquesta empresa i per què no en les altres. Quina persona és la persona que firma aquests contrats i com a tal és el responsable d'aquest procediment i de forma d'actuar. Queda patent, una vegada més, la falta de gestió i la planificació en quant al procediment d'adjudicació i si a tot això l'empresa s'ofereix una inspecció i se li obre un expedient, sense voler entrar en més detalls, que la veritat, si se li obre un expedient no deu de ser per qüestions precisament perquè es complisca la legalitat. En fi, la veritat és que no entenem i ens preguntem com és que l'Ajuntament, en moltes voltes ens plantegem que com és que l'Ajuntament en aquests moments està exigint a moltes entitats i a moltes associacions que complisca una determinada normativa, quan moltes voltes el mateix Ajuntament no està gestionant i controlant coses que són de la seva pròpia competència. En fi, en resum, creiem que en les festes sempre hi ha coses millorables, però ho diem des de dos punts de vista. Una, en relació al que acabem de dir, per una qüestió de professionalitat i de legalitat, aquestes coses se tenen que intentar complir, i després també millorables perquè s'ha fet moltes coses i tot sempre és millorable i se pot superar des del punt de vista de crítica positiva i d'intentar portar. Nosaltres, en tot això, el que pretenem és fer una crítica constructiva i analitzem també, per una banda, tots els actes que són novedosos, que han funcionat, i que actes que creiem que se tenen que cuidar i que se tenen que potenciar, actes que possiblement són tradicionals i possiblement se tenen que replantejar, i després també el fet que en les festes hi haurà un conjunt entre actes tradicionals que també des d'ahir volem agrair a entitats que des de fa molts anys organitzen actes de caire esportiu, que la veritat és que és digne d'admirar la professionalitat que tenen. També els actes tradicionals i després tots els actes novedosos. Enguany, per exemple, vam tindre un musical que feia temps que no teníem també un acte en aquesta qualitat. Hi haurà concerts i tal, però pensem que hi hem fet una miqueta un resumenet dels actes que nosaltres hem cregut que són els actes una miqueta més a matisar. I no res, moltes gràcies.